que vaig estar assentada a Mandioso. Si voleu conèixer en detall com era l'escola Àster, el conjunt residencial del poblat d'Ifrensa o algunes de les obres de l'arquitecte racionalista Antonio Bonet Castellana, podeu visitar el petit museu Escola Àster Antonio Bonet, un nou equipament cultural que ha posat a l'abast la Regidoria de Cultura i Patrimoni de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Una desena de visitants van gaudir d'aquest nou espai museístic el dissabte 21 de desembre en la primera visita guiada que s'emmarca a la sortida a peu pel poblat d'Ifrensa. Era pues, el lloc on estudiaven els nens, els fills dels treballadors de Vandellòs 1 i llavors pues, podem veure una aula recreada i tota una sèrie d'informació a el que és Bonet Castellana, Central Nuclear Vandellòs 1 i l'escola pròpiament i el poblat d'Ifrensa. Llavors es visita el poblat d'Ifrensa, que anem des de l'escola Àster i veiem doncs, diferents punts com els edificis d'habitatges per a enginyers, la zona comunitària, com és l'antiga residència de solters, i també l'edifici per a pèrits. Es tracta del primer museu dedicat a l'obra del cèlebre arquitecte Bonet Castellana. És també el primer museu d'arquitectura contemporània. Un exemple i sobretot un arquitecte racionalista molt important durant el segle XX i va fer obres no només el poblat d'Ifrensa sinó també la Casa Rubio, la Ricarda, el que és l'actual Tribunal Constitucional, doncs diferents obres que són de gran envergadura com a arquitecte racionalista i sobretot doncs, aquí el poblat diguem que va fer una obra molt pràctica per a tot el que és el conjunt de, bueno, dels que treballen a Central Nuclear. Llavors. Les properes visites guiades gratuïtes tindran lloc els dies 28 de desembre i 4 de gener a les 11 del migdia. També ha prevista una gincama familiar al poblat d'Ifrensa el 29 de desembre a les 11 hores. Els interessats han de fer reserva prèvia al lloc web de Cultura a l'Abast. Sí, al final és una quantitat de formigó enorme, només per una jardinera, inclús per...